extra, la mare de la Marti era una balladora madrenya. El Martin Bennett és fill de músic català afincat a la Parna. Diuen que el teu pare i la teva mare es van conèixer una tornada per les Amèriques. Diuen que el teu pare es va enamorar d'una ballarina puertorriquenya al Club Tropicana. És cert que el teu pare era un contrabaixista d'origen irlandès? No, esclar que no. Un comerciant de les Filipines? No, crec que són fer declaracions. Un xericana. No has de estar...